Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'oratge. Un dia que començava en presència de núvols baixos, de distribució irregular, alguns més abundants al litoral de Castelló, uns altres al litoral nord d'Alacant, han fet que l'ambient fora molt bascós. Es trencaran una miqueta a migdia, no desapareixeran per complet i esta vesprada, de nou, en zones de muntanya de la meitat nord de la comunitat, com va passar ahir, apareixeran, creixeran núvols d'evolució, núvols de tempesta, però segurament no deixaran més que 4 trons. I aquests trons perillosos, perquè poden ser tronades seques i pluges, com a molt 4 gotes, no s'esperen pluges dignes de menció. I demà tenim algun xicotet canvi. Les temperatures baixaran 2, 3, 4 graus, fins i tot en zones de l'interior i apenas un parell de graus en punts de la costa. Demà de nou sol de matí, ambient bascós, temperatures sense massa canvis i temperatures màximes més baixes. Demà les temperatures més altes com poden tocar és 32-33 graus a les comarques del centre i l'interior i és 30 graus en punts de la costa. I de cara a la recta final de la setmana, divendres de nou a partir de la vesprada núvols a la meitat nord de la comunitat amb ruixats i fins i tot alguna tronada a les muntanyes del nord de Castelló, a la resta de la meitat nord, alternança de núvols i clars amb ruixats i també amb algun tro, sol al sud, amb temperatures sense canvis o lleugerament més baixes. Dissabte començarem el cap de setmana ja a les acaballes d'agost, a l'inici de setembre, amb poques novetats. Vents de llevant es podien reforçar al litoral d'Alacant deixant la mar més alterada. De nou de vesprada, a les zones més interior, algun ruixat de poca importància. I sembla que diumenge tindrem el cel més carregat de núvols, núvols que podien deixar algun plogiment, alguna goteta en punts del litoral, també de molt poca importància, amb vents d'origen marítim i ambient bascós. Ja veuen, poques novetats, pocs canvis a la vista quan estem a la recta final del mes d'agost.